El 1948, Amat Immobiliaris va néixer a Sant Just Desvern gràcies a la inquietud i l'ambició de Joan Amat, un jove que amb 24 anys va obrir un despatx professional d'administració de finques. Al cap de 4 anys, quan l'empresa ja començava a estar consolidada, en Joan Amat mor a causa d'una leucèmia. La seva dona, Concepció Migó, mare de 2 filles petites, s'ha d'enfrontar a una difícil decisió. L'Immaculada tenia 2 anys i jo neixo l'endemà mateix del funeral. I la nostra mare, en aquell moment, que tenia 25 anys, ha de prendre decisions importantíssimes. I la primera decisió que ha de prendre és què fem nosaltres i, sobretot, què fem l'empresa, perquè al final era el modus vivendi que tenia la família, no hi havia res més. Per anar a visitar els clients no hi va anar sola. La va acompanyar el seu germà, el nostre oncle, que era més gran, no? Perquè ja pel sol fet que semblava que era massa jove i una mica tinc el recolzament d'un home. Inclús vaig tenir algun client del meu marit, doncs, que em van retirar l'administració, no? Van dir, què farà, no? I, en canvi, després, al cap d'uns anys, al cap de 2 o 3 anys, van tornar a venir, van ser clients per sempre, no? Això vol dir que a l'acte algú, doncs, per una part tenien confiança, n'hi havia, però per altra part, doncs, li semblava que era impossible, no? Perquè verdaderament era una feina, en aquella època, d'homes, En aquells temps, Sant Just era un poble amb una activitat immobiliària escassa. Per això, la Concepció també administrava finques de pobles del costat, on ella i les seves filles havien d'anar sovint, a peu, a cobrar els lloguers. Amb aquest context i en ple franquisme, Amat es converteix en una empresa avançada al seu temps, una immobiliària feminista, catalanista i amb una forta implicació social. I quan sortíem d'escola, que ara sembla com impossible, no? Però quan sortíem d'escola, en aquella època es feien els rebuts de lloguer a mà i es posaven uns segells i una sèrie de coses i nosaltres posàvem els segells, els timbres. I, clar, havíem vist el barri d'Horta sense asfaltar, el barri d'Horta acabat d'arribar la gent dels anys 60 que estaven vivint en cases ja de pisos però amuntegats i de males maneres, amb rellogats, etc. i amb unes condicions socials molt miserables. I això jo crec que ens va formar un caràcter on la sensibilitat social hi està sempre present. De fet, la situació d'Amat i de Sant Just va canviar radicalment als anys 50 i 60, quan l'àrea metropolitana de Barcelona va experimentar un creixement demogràfic sense precedents. Sant Just Desvern s'ha transformat considerablement aquestes darreres dècades i aquesta transformació positiva per al conjunt de la ciutat ha estat possible per molts factors, per el paper de les institucions, òbviament, de la societat civil i també per al paper molt actiu del món empresarial i del món empresarial de les empreses familiars de manera molt específica, tan importants al nostre país. Amat Immobiliaris és un bon exemple d'aquest tipus d'empresa, d'una empresa nascuda en moments difícils, fa 75 anys, una empresa en la que les dones van tenir i tenen un paper fonamental i una empresa compromesa amb l'entorn, compromesa amb la societat, compromesa amb el país al llarg de tot aquest període de temps. És un bon moment, per tant, per posar de relleu aquest compromís i per felicitar a la família Amat, a tot el grup de persones que en aquest moment treballen en aquesta empresa i de retre homenatge a les persones que van fundar l'empresa. Família Amat, moltes felicitats per aquest 75 aniversari. Amat es consolida com una de les empreses importants del sector i el nombre de treballadores de l'empresa augmenta de forma exponencial. Diem treballadores perquè la Concepció i les seves filles decideixen crear una empresa gestionada només per dones. Perquè per Amat, la conciliació familiar i el paper de la dona treballadora són els 2 grans pilars de l'empresa. Finalment, l'any 2008, Amat va contractar el primer home. Nosaltres ens considerem dones que hem volgut tirar endavant una manera de feminisme que és demostrar dia a dia que funcionem, que servim, que som professionals i que no depenem de cap home per ser de les millors. Quan arriba el canvi de segle, i gràcies a la dedicació de la família, la immobiliària comença a rebre els primers reconeixements. A l'any 1999 vaig lliurar la medalla del treball del president Macià. S'havia instituït
amb honor i record del president Macià, a la senyora Concepció Amigó. I un dels grans mèrits d'aquesta empresa, amb el tema aquest del paper de la dona a la feina, van tenir una decisió molt valenta, no? Es tracta d'una empresa de tercera generació, o sigui que no és d'abans d'ahir, molt remarcable, té una història brillant per la productivitat, per com ha anat endavant, per com s'han guanyat la vida, però a més també per motius socials. Tot plegat és un molt bon referent d'una empresa catalana que mereix la nostra felicitació i la meva personal, vaja. I em deixa molt content de veure que hi ha hagut gent d'aquesta categoria, em dic que encara hi és. El 2008 esclata la bombolla immobiliària. Venen uns anys d'atur disparat i un patiment social fort. No obstant això, Amat aconsegueix mantenir la plantilla de treballadors i evitar desnonaments. I és així com l'empresa sobreviu a la crisi i continua la seva particular expansió, obrint-se a nous mercats i adaptant-se als nous temps. Corria l'any 2013 i vaig tenir l'oportunitat de participar en un acte molt bonic, molt emotiu i molt potent, el 65è aniversari d'Amat Immobiliaris. Ho recordo molt bé perquè en aquell moment, feliçment, encara hi havia la Concepció. Va ser un acte molt colpidor perquè jo vaig observar que realment era una empresa liderada per dones extraordinàries. La Concepció i després la Imma i la Joana, la història d'una empresa que contra tots els elements va tirar endavant, liderada per dones, en un moment en què la societat estava només dominada pels homes i el sector immobiliari no cal dir-ho. Per tant, un mèrit realment exemplar. I avui, amb la tercera generació, tot això, a més, té perspectives de futur. Dones extraordinàries han creat una empresa com Amat Immobiliaris. Chapeau, en aquest sentit. Moltes gràcies, perquè, a més, sou un exemple d'aquell tipus de coses que passen en el país, d'aquell tipus d'empreses, d'iniciatives, i mentre hi hagi empreses com Amat Immobiliaris, el nostre país serà creatiu, atractiu i generar oportunitats. En aquests 75 anys, Amat Immobiliaris ha passat de ser gestionada des del despatx a casa de Joan Amat a tenir oficines a Sant Just Desvern, a Sant Cugat del Vallès i a la ciutat de Barcelona, i comptar amb una plantilla de 74 treballadors. Avui, la tercera generació de la família ja és al capdavant de l'empresa, que mira el futur amb l'empenta de continuar creixent, però mantenint intacte el llegat i els valors del Joan i la Concepció.